Alcalde, membres de la Corporació Municipal, reina i dames de la ciutat, honors i distincions de Vila-real, gegants de Vila-real, associacions i entitats ciutadanes ací reunides, senyores, senyors, com cada any al mes de febrer ens trobem immersos en les festes fundacionals, amb les quals commemorem el 744 aniversari de la concessió de la Carta Pobla a la nostra ciutat, per part del rei Jaume I. Vila-real és una ciutat de la qual ens hem de sentir orgullosos. I per això, com a vilarealencs i vilarealengues de Socarrel, avui ens reunim així per a recordar el nostre passat. Perquè el fet ocorregut aquell 20 de febrer de 1274 va suposar el començament de la nostra història com a ciutat i perquè és digne retre homenatge a l'home fundador d'aquesta vila. L'acte que avui celebrem i amb el qual honrarem el rei Jaume I, alhora que recordarem les paraules escrites en la Carta Pobla, ens fa pensar en el nostre passat, en la nostra història i en els nostres orígens. Però al mateix temps ens obliga a mirar cap endavant i pensar que tots junts hem de continuar lluitant i avançant per a construir el Vila-real que volem i esperem. Per a fer possible entre tots una gran ciutat amb vista al futur que, tot i créixer, no oblida les seues arrels. Sense més preàmbuls, iniciem els actes oficials amb motiu de la commemoració del 744 aniversari de la Fundació de la Ciutat, amb la lectura de la Carta Pobla, que ara fa 744 anys el rei Jaume I ens va concedir a càrrec de Rosana Cantavella Xiva. Sabran tots que, per tal com és propi dels reis i prínceps, assignar termes certs a les poblacions que funden i concedir als seus pobladors furs o costums amb els quals hagin de viure i regir-se, per això nos, Jaume, per la gràcia de Déu, rei d'Aragó, de Mallorca i de València, comte de Barcelona i d'Urgell i senyor de Montpeller, per nos i pels nostres successors, donem i concedim a vosaltres, tots i cadascun dels pobladors de la població de Vila-real, que hem decidit d'establir en el terme de Borriana, termes certs. Això és, des de la séquia major de Borriana amunt, cap a la dita població, i des d'allà fins a la ratlla amb el terme de Nules, i des d'allà fins a la construcció antiga anomenada Misquitiella, que està a la banda de Betxí, i d'allà fins al molló del Turó Cobert, on es talla la pedra, i d'allà al riu Millars. Que al dit terme tingueu ús de les aigües i de la llenya, i de les herbes i de la pedra i de la calç, i de totes les altres coses necessàries per a vosaltres o per al vostre ús i dels vostres ramats.
lliurement i en pau. I que en res de tot això ningú no us puga posar impediment, ni anar contra vosaltres, de cap manera, salvant, però, que els veïns de Borriana i els seus ramats tindran en el dit terme l'ús de les coses abans dites, excepte les finques que vosaltres i els vostres llaureu, tal com ha acostumat tenir-les fins ara, i tal com vosaltres les teniu igualment a la resta del terme de Borriana. Així mateix volem, i us concedim a perpetuïtat a vosaltres, pobladors abans dits, i als vostres, que us regiu en la dita població pel fur d'Aragó, amb aquell mateix grau de llibertat que tenen els homes de Borriana, tal com es conté plenament a la carta d'això que tenen atorgada per nos. I pel present document us donem i concedim a vosaltres i als vostres aquest mateix fur i la mateixa franquesa que els dits homes de Borriana tenen per nos concedida. I que concedim a vosaltres i els vostres perpètuament que tots i cadascun d'aquells que hi tinguen o tingueren finques o cases siguen obligats pels mateixos termes a contribuir amb vosaltres i els vostres en les peites, senes, monedatges i en la redempció dels exèrcits i en qualsevol altra regalia, exempció i demanda i establir-se com a veïns a la dita població de Vila-real. Així mateix us concedim a vosaltres i als vostres a perpetuïtat un mercat que es farà a la dita vila cada dissabte i a més una fira anual al temps que vosaltres desitgeu, mentre no siga a l'hora que la fira de Castelló ni d'altres llocs dels voltants de Borriana. Així doncs, nos, per nos i pels nostres, prenem sota la nostra ferma custòdia, protecció, comanda i guarda especial, sotspema de 500 morabatins d'or, a tots i cadascú que vinga als dits mercats i fira, tant venint com estant-hi o tornant-se'n, si no és que siguen raptors de dones, lladres, homicides, bandits o bé inculpats o acusats d'altres malifetes per les quals hagin d'estar presos o que siguen deutors o usurers manifests. Ara bé, fem saber que retenim per a nosaltres en l'esmentada població els forns, els molins, la carnisseria, el pes, l'almodí i els obradors o tendes. I així mateix, per nos i pels nostres, us fem francs i lliures pels 10 anys vinents complets, tant a vosaltres, els dits pobladors, com als vostres, i tots els vostres béns, presents i esdevenidors, de tota peita, quèstia i sena, i d'host i cavalcada, i de la seva redempció en diners, i de qualsevol altre atribut ni exigència reial, de manera que durant els dits 10 anys no estigueu obligats ni vosaltres ni els vostres a donar a nos o als nostres res, per cap ni una de les raons abans dites. Ni nos o els nostres us ho puguem reclamar ni a vosaltres ni als vostres, sinó que sigueu d'això francs, lliures i absolts del tot, durant el dit temps. Manem, per tant, fermament dels batles, tribunals, justícies, jurats, alcaids, governadors i a tots els altres oficials i súbdits nostres, presents i esdevenidors, que tinguen per fermes totes i cadascuna de les coses damunt dites, que les observen i les facen observar, i que no les contravinguen ni permeten contravenir-les a ningú per cap raó. Donat a València el dia 10 de les calendes de març de l'any del Senyor 1273. Signatura de Jaume per la gràcia de Déu, rei d'Aragó i de Mallorca, de València, comte de Barcelona i d'Urgell i senyor de Montpeller.
A continuació es realitzarà l'ofrena al fundador de Vila-real, el rei Jaume I. Per part de les entitats ciutadanes, la reina i les dames de la ciutat i la corporació municipal en representació de tots els vilarealencs i vilarealenques, amenitzada, com no, per la música en directe, que sota la direcció del mestre Juan José Peláez Vilanova ens oferirà la Unió Musical La Lira. Esperem a totes i a tots l'any que ve per a novament retre homenatge al nostre rei Jaume I, a la nostra ciutat i als nostres orígens.